Bon dia, som a Rajadell. Benvinguts al Bages. Aquí per Pasqua fem caramelles. I també tenim un grup de trabucaires i bastoners que han donat la volta per tota Europa, donant a conèixer el nom de Rajadell. I a l'estiu també fem un festival internacional de gospel. Des de l'època dels romans, que ja se sent a parlar de gent de Rajadell. Per saber com vivien, hem preparat una reconstrucció virtual en 3 dimensions. Podeu venir a visitar l'església de Sant Iscle i Santa Victòria, el nucli antic amb el seu castell medieval, l'ermita de Sant Amants i, properament, el nou Museu Pinacoteca de Rajadell. El nom de Rajadell es diu que prové de la paraula raig. Segons altres fonts, el nom de Rajadell prové dels mots Ribo de Gelo, o riu de gell, que voldria dir riu petit. Aquí hi trobareu moltes fonts, que serveixen per regar els productes de la terra, una fira que ja fa uns 10 anys que celebrem, on hi trobareu productes de la nostra cooperativa d'olis, anous i ametlles de Monistrulet. I també tenim una associació cultural, l'ACR de Rajadell, que ens dona molta vida, on hi fem teatre, cinema, els Reis i la Festa Major. Benvinguts al Bages, benvinguts a Rajadell.